Jordi Caçador d'Altavins i ens comentarà per què utilitzen el suro a la seva bodega. Bueno, aviam, estem utilitzant el suro perquè en principi creem el suro amb el seu comportament que té, des del punt de vista que estem treballant amb un material viu, és un material que ens funciona molt bé, sobretot amb els vins d'una criança llarga. Treballem amb el suro per una qüestió de treballar amb un producte natural, ecològic, que també t'ajuda a seria la renovació dels boscos existents i també per ser un producte català, és un producte que també per això ajudem a una indústria catalana que a més, diguéssim, creiem que és important que també funcioni així. Els taps de suro, sobretot amb els vins de criança llarga, creiem que té un comportament millor que altre tipus de suro per ajudar que la criança sigui el més adequada possible. Molt bé. Doncs gràcies per la teva opinió.